proper dia de Sant Jordi, les novetats editorials seran moltes. L'àmbit LGTB no serà una excepció. La literatura sobre el fet LGTB o basada en l'experiència d'autors i autores ha fet una evolució editorial i també de continguts important. Des d'IDEMTV hem demanat a les dues llibreries catalanes especialitzades per al col·lectiu que facin les seves recomanacions. La llibreria Còmplices ha triat dues escriptores catalanes, una d'elles ja reconeguda per tot el col·lectiu. La primera és la gran ganadora del Premi Tenet Simois, Isabel Franc, que acaba de salir su libro Elogio del Happy End, hace un par de meses que salió el libro. Tengo un libro que ha salido esta semana que se llama La perfección del silencio de Clara Asunción García, que es su segundo libro en castellano, que el primero ha tenido mucho éxito y estoy seguro que este también. També ens recomana l'obra de dos joves escriptors catalans. El Raúl Potero, que acabamos de este mes de salir con su tercer libro, que es Reykjavik, Línia 11, que es un libro de un escritor de aquí, pero ambientado en Islandia. Esta semana me ha llegado el libro La vida real de Raúl Anzola, que es su segundo libro, que también es un libro un poco oscuro, un poco profundo, que este autor es muy, muy místico. Per part de la llibreria Antinous, l'altra llibreria especialitzada, també s'han fet quatre tries, el primer dels quals recull una relació coneguda. Estimat Miquel és un homenatge que fa el poeta Lluís Llach al seu amic Miquel Martí Pol durant els 20 anys de relació. Es va conèixer el 82 i és un seguit de correspondència. Ells es comunicaven per faxos, en aquella època no existia email, del 82 fins al 2002. El llibre va acompanyat amb dos CDs i recull la seva col·laboració de cançons. En segon lloc, recuperen un autor ja desaparegut, editat recentment. Hem triat el Panasecas de Mohamed Choukri. Mohamed Choukri és un autor marroquí que va morir el 2003. Aquesta novel·la, Panasecas, va ser publicada originalment en àrab, el 1973, es va prohibir i l'any 2000 es va publicar al Marroc. Actualment han triat en castellà l'editorial Cabaret Voltaire. En el mateix sentit, una col·lecció recuperada forma part de la seva recomanació. Són sis novel·les i bueno, jo de moment en sortir de dues primeres i són unes novel·les, com deia, que van sortir als anys 50 als Estats Units i eren unes novel·les que costaven menys d'un dòlar, eren molt econòmiques, es trobaven a qualsevol comerç, des de quioscos, batxineries. I la tercera part, i la més important, és que moltes dones dels anys 50 es van veure identificades amb aquest estil de dones que sortien, perquè no hi havia cap referent. Potser El pozo de la soledad i poca cosa més. El proper dia de Sant Jordi s'oferiran aquestes i altres novetats. Novetats que ens visibilitzen i mostren la diversitat de models del col·lectiu. Aquestes 8 recomanacions mostren l'àmplia producció literària d'autores i autors LGTB que es mostren i ens mostren.